Si alguna cosa ens diferencia, és el nostre tarannà caracteritzat per ajudar i impulsar l'economia local per tal d'enfortir el sector econòmic de les nostres comarques. Gràcies als valents i valentes que no us heu donat per vençuts i heu continuat treballant perquè nosaltres puguem gaudir de productes frescos de primera qualitat. El nostre agraïment a les famílies i productors locals que sempre ens heu cuidat. Ara ens toca a nosaltres. Els que sabeu que allò que és natural sempre és més nutritiu i ens oferiu aliments directament de la terra al plat. A les persones emprenedores i autònomes, que fomenteu la creació de llocs de treball amb il·lusió i sacrifici. Gràcies als que aposteu pel consum quilòmetre zero de productes i serveis del territori per tal de deixar un llegat molt important, un futur millor a les properes generacions. I a tu, que compres d'aquí i saps que els petits comerços són una peça clau del motor de l'economia local. Per tu i per mi, ara toca comprar d'aquí.